Fantàstic. Doncs vinga, som-hi. Bé, bon dia. Bon dia a tothom. Exactament a les 9 en punt, pam dalt, pam baix. Reprenem les sessions. Avui, aquest matí a la primera, amb la intervenció d'Oriol Falguera Ribas, de Mollet del Vallès. Oriol Falguera és especialista en l'estudi i la divulgació de la història al moviment independentista català i president de la Fundació Reeixida, que a partir del 2008, amb la Comissió del Centenari de l'Estelada, va continuar amb els objectius clars de recuperar el màxim que fos possible la memoria nacional amb uns nous patrons i amb Oriol Falguera al capdavant. Sempre des de la Fundació Reeixida, que presideix Falguera, s'ha treballat per combatre el relat únic, mononacional i negador de la diversitat identitària que existeix a l'estat espanyol. Un relat que s'ha de dir que sovint, més sovint del que voldríem, ha estat assumit de manera crítica i de vegades inconscient per alguns sectors de l'independentisme. Aquí paraules com nació, identitat, patriotisme, sembla que angonieja o amoïna una mica. Un dels buits més greus, de les mancances més greus de l'independentisme, segons s'ha assenyalat des de la mateixa Fundació Reeixida, és l'absència d'una política clara i sostinguda de recuperació, preservació i projecció de la memòria nacional catalana. Aquesta desatenció, així l'anomenen, tant institucional com social, cap al patrimoni històric i simbòlic, té conseqüències evidents. Anar erosionant l'autoestima col·lectiva, afeblir la transmissió generacional dels valors patriòtics i afavorir la desorientació estratègica del moviment d'emancipació nacional, tanta desorientació com la que patim en aquests moments. Reeixida ha promogut la recuperació de noms emblemàtics de la causa nacional, esdeveniments històrics i elements simbòlics característics. A tall personal, Oriol Falguera és autor del llibre L'Exèrcit Popular Català, 1969-1979, i avui ens parlarà de les rutes de la llibertat. Endavant. Doncs molt bé, gràcies. M'he d'acostumar. Doncs moltes gràcies per estar aquí, avui a Prats de Molló. Gràcies per convidar-nos, a Lluís Puig i companyia. Pots posar el vídeo. Jo explicaré, o sigui, com ha explicat en Carot, la nostra fundació fem el que malauradament sembla que ningú fa a dia d'avui, és que fem memòria nacional. Per tant, vol dir que fem rimat 3 paraules, que són arrels, orgull i memòria, que sembla que des del moviment independentista, sobretot des del 2017, sembla que les haguem perdut, perquè com sabeu perfectament, des del 2017 tots hem d'estar tristos, tots hem d'estar enfadats i tots hem de mirar, perquè esclar, per culpa dels altres, perquè si jo soc d'un partit i els altres ho van fer molt malament, ara aquest relat el trenquem i realment exposem persones, personatges, dates emblemàtiques del moviment independentista que siguin de victòria, que siguin d'orgull, que siguin de memòria i per tant què fem? Fem rimar el que veieu aquí. Un dels projectes més importants que portem des del 2022 treballant es diu Rutes a la Llibertat. Com sabeu perfectament, des de la universitat, des de documentals, des de pel·lícules, sempre s'explica el mateix. L'any 39, el dictador Francisco Franco guanya ajudat pels nazis i ajudat pel Mussolini. I com sabeu, l'any 39, per aquesta població i per tantes d'altres, 500.000 de persones agafen el camí de l'exili. El que no hem sabut explicar als independentistes és que a l'any 39, mig any després de que els feixistes entrin per la Diagonal de Barcelona, la primera gent a escapar-se dels camps de concentració no són ni maquis, que encara no existien, ni militants anarquistes, ni militants comunistes, sinó que són independentistes. Gent que era de l'organització Nosaltres Sols i que al 39 s'escapen i que el juliol del 39 passen per la frontera
de Perpinyà cap avall, Banyuls a la Marenda, Colera, Llançà, arriben a Barcelona i ara que fa 50 anys que el dictador Franco va morir al llit, ningú els recorda. Són el primer nucli organitzat, el primer nucli antifranquista de l'Estat, organitzat, i no existeixen. I en canvi sabem d'històries de maquis, perquè hem fet un col·leccionable de no sé quina editorial, perquè hem llegit una novel·la, perquè hem vist una pel·lícula, perquè hem vist un documental. Això és un error importantíssim. Per tant, què és? Si us fixeu, jo mentre vaig explicant aquí van sortint imatges, però perquè veieu diferents coses que hem anat fent, ja tornaré cap a les rutes. Veieu, per exemple, aquest dibuix d'aquest senyor amb una escopeta? Això va fer una il·lustradora que es diu Lola Anglada. Passa exactament com les rutes. La Lola Anglada ens l'han vengut com una molt bona il·lustradora, que ho era, però no ens han ensenyat la seva banda més feminista i més separatista radical. Per tant, què era? D'aquesta organització nosaltres sols, qui feia les il·lustracions era la Lola Anglada, o això mateix que, per exemple, veiem. Això vam commemorar-ho l'any passat. L'any passat va fer, com sabeu, 90 anys que el president Lluís Companys va proclamar l'estat català. Doncs, amb fotos en Segarra, al mateix lloc de Barcelona vam posar gent vestida igual com veieu a la fotografia. I no només vam fer això, vam buscar els fills i les filles dels que van morir fa 90 anys a pensar l'estat català i els vam fer un homenatge allò com van morir, en aquest cas el CATSI, que és el primer sindicat nacional de classe, que actualment ocupa un sindicat espanyol que es diu UGT. Ho dic perquè veieu com és la història. Acaba la Guerra Civil, l'ocupa un sindicat falangista, ve allò que diuen democràcia i l'ocupa un sindicat espanyol que es diu UGT. I això passa a casa nostra, i algú ho ha d'explicar. Doncs aquell lloc on van morir aquests patriotes, expliquem aquests fets. O aquesta fotografia, feta per en Pere Català i Pic. Per què? Perquè els independentistes som demòcrates i per tant som antifeixistes. Doncs aquesta fotografia, aquest senyor Pere Català i Pic no agafa el camí de l'exili, no ve cap aquí, s'autoexilia a Barcelona, es mor de fam i quan mor els seus fills troben amb una maleta doble fons aquest cartell. I per tant què fem? Fem que l'amic Jordi Borràs faci la foto del cartell i per tant des d'aquell dia tenim el permís de la família per autoeditar tantes còpies com vulguem d'aquest cartell. Per tant, sempre expliquem aquesta cosa que no ens han acabat d'explicar. O el mapa dels països catalans. Ahir quan se'n diu que parlàveu de països catalans i parlàveu d'en Joan Fuster, també hem de parlar d'en Joan Ballester i Canals, que va ser qui va editar aquest mapa, i gràcies a aquest mapa, o per culpa d'aquest mapa, el Ballester i Canals va estar 3 mesos a presó l'any 1971. Per tant, Espanya té una llista importantíssima de noms que van fent xecs perquè anem passant per la presó o perquè ens haguem d'exiliar. I no ve del 2017, sinó que ve de fa molts anys endarrere. Ho dic perquè més o menys ens situeu d'on venim o què fem. Per tant, sempre és aquesta cosa d'arrels, orgull i memòria. Tiro cap enrere cap on estàvem. Estem l'any 39, tenim aquesta gent, tenim l'independentisme igual que ara, igual que passàvem entre Junts, Esquerra i la CUP, passàvem dos sectors a l'independentisme, Estat català per una banda, nosaltres sols per l'altra. Aviam qui dels dos tenia més raó, però els dos deien el mateix. Però quan l'any 39 guanya el feixisme, aquesta gent s'han d'unificar, han de treballar, i per tant tenim aquests 4 herois que s'escapen del camp de concentració a Agde, a Occitània, baixen la frontera, fan el primer nucli resistent, entre ells tenim la filla d'un d'ells, la Montserrat Vilà, filla d'en Francesc Vilà, perquè van ser 4 persones, va ser en Jaume Martínez Vendrell, va ser en Gregori Font i Cativiela, va ser en Francesc Vilà, va ser en Ramon Pallarès i 2 més, aquests 2 més tiren enrere, tenen por, i el reste van cap aquí. Si fóssim nord-americans tindríem la pel·lícula o la sèrie d'això, perquè 2 d'ells, com si fossin l'Indiana Jones, en Francesc Vilà, que tenim la filla, en Martínez Vendrell, a l'alçada de Cardedeu han de saltar amb un tren en marxa, perquè si no la policia els enganxa. 2 més entren amb un comandant, agafen el cotxe d'un comandant falangista, un comandant franquista, el general Saliquet, el seu taxista els porta fins a Barcelona, perquè teòricament van amb un casament, i després d'aquest casament ja es troben tots a la colònia Güell, al Baix Llobregat, que si us fixeu, la colònia Güell sempre ens pinten el Baix Llobregat roig, vermell, a tots els colors, però és que el Baix Llobregat dels anys 30, el Baix Llobregat era independentista. Tenim tota aquesta gent organitzada, tenim aquesta gent que el primer que fan és que han treballat amb els serveis francesos i per tant que és encara la Segona Guerra Mundial
falta res per començar i, per tant, comencen ja a salvar gent que s'escapen dels nazis per aquests paratges. Feien servir 3 vies, la banda de la Garrotxa, la banda de la Cerdanya, la banda de l'Empordà i també a Andorra, la gent d'estat català. Van fent aquests passos de frontera i el 4 de maig del 40, per tant vol dir un mes abans que els nazis entren a París, es formarà la unitat independentista. I què és aquesta unitat? Es dirà l'organització. Per tant, tindrem la gent de nosaltres sols, tindrem la gent d'estat català, unificats, gent que entre ells no se suportaven i que des dels diaris d'una banda o de l'altra s'havien insultat i dit de tot. Però és que la situació era més imperant. Per què? Perquè, com sabeu, tota Europa era negra, els nazis ocupaven molts països d'Europa, el Franco havia guanyat i, per tant, s'havia de lluitar i no rendir-se. I aquesta gent, el més important és que podien agafar l'opció aquesta de dir no, jo m'estic al camp de concentració i espero que passi, perquè aquesta gent ja venien d'abans. Ja venien del 6 d'octubre del 34, quan el Companys proclama l'estat català. Ja venien d'abans del 14 d'abril del 31, quan el Macià proclama la República Catalana. I el 39, 36-39, lluitar contra els franquistes i 39 agafar el camí de l'exili, però si la millor opció és posar-se a casa i amb el wifi de casa des de Twitter anar insultant a la gent, és la millor opció que podem fer? Doncs no, van agafar l'opció més difícil, que és salvar la humanitat. Per tant, primer salvar jueus, a partir del 4 de maig del 40 fer l'organització, al cap d'un mes, com sabeu, el juny del 40, hi entren els nazis a París, i per tant, què és? Passar part del govern francès, passar part del govern belga, i a partir del 42-43, canvi de nom. L'organització s'anomenarà Front Nacional de Catalunya. Res a veure amb el Le Pen i amb aquesta colla de feixistes. Per què? Perquè durant la Segona Guerra Mundial qualsevol país ocupat pels nazis es deia Front Nacional Front Nacional Austríac, Front Nacional Polonès. Doncs aquí, Front Nacional de Catalunya. I els que són més grans, quan veiem l'Ovaló, passava exactament el que veiem allà, però sense riure. Per tant, vol dir que a partir del 42-43, quan les tropes aliades comencen a bombardejar les fàbriques nazis arreu d'Europa, per xarxes, si eren abatuts, saltant paracaigudes i a través de xarxes d'evasió de la resistència francesa, arribar cap a Perpinyà. També podem comptabilitzar la resistència francesa quants francesos hi havia, que n'hi havia molt pocs, no? Però en canvi el relat el tenen fet perfectament. Aquesta gent arribaven a Perpinyà i, per tant, una mica com si fos la pel·lícula Casablanca, exactament el mateix. Avui toca Cerdanya i, per tant, el senyor gendarme francès capellà, que podia ser poc pro-vichy, resulta que mirava cap a una banda i passaven per darrere seu. O avui tocava, per exemple, a l'Empordà i resulta que aquell senyor havien d'esquivar-lo, perquè recordem que a l'Empordà i a la Cerdanya i a la Garrotxa teníem gent de la Wehrmacht alemana, guàrdies civils, l'exèrcit espanyol amb la seva cabra corresponent i tota la gent allà vigilant, no? I aquesta gent fent-ho, i vinga amunt, i vinga avall. El pare de la Montserrat, en Francesc Vilà, és qui feia aquesta documentació falsa per quan passaven la frontera. Per tant, què és? Aquesta gent arribaven al centre de Barcelona, al consolat polonès o al consolat britànic, documentació falsa, i per tant, si eren civils, directament volar cap a Lisboa i de Lisboa cap a Anglaterra o Estats Units o Centroamèrica o Sud-amèrica. Si eren soldats, tornaven a Anglaterra a bombardejar els nazis i fer una vegada i una altra, i una vegada i una altra. Però, esclar, com sabeu, això va passar, i és veritat, però cap govern que hagi manat a Catalunya o a l'Estat els ha tingut mai en compte. Per tant, això s'ha de solucionar. Torno amb aquesta gent. Aquesta gent no només feien aquestes rutes a la llibertat, sinó que a sobre, com que tenien molt de temps, els britànics els deien, o els nord-americans, espieu totes les costes catalanes perquè potser farem un desembarcament per aquesta banda, Operació Torxa, i vinga a passar informes, amb la idea de dir, potser algun dia el desembarcament que acabarà sent a Itàlia podia ser Catalunya, passem informació. I hem de fer accions, i per tant, què fem d'accions? Comprem metros i metros de bandera espanyola, la convertim en una bandera catalana, que com sabeu estava prohibida i sabeu el que podia passar, perquè al camp de la Bota, com sabeu perfectament, de l'any 39 fins a l'any 52, s'assassinava gent.
fem banderes catalanes i la pengem al port de Barcelona i a sobre el que farem és que farem un cable d'acer inoxidable que passi a banda i banda de la bandera i posarem un revòlver i un revòlver perquè sigui un dia i mig penjada aquesta bandera. I la gent baixava per Via Laietana i veia la bandera i els hi queien les llàgrimes. I farem el mateix al Palau de la Música. I farem el mateix a la Sagrada Família. I a sobre la Sagrada Família agafarem les escales metàl·liques que hi ha i les serrarem. Per tant, un dia més d'aguantar aquella bandera als franquistes al centre de Barcelona. Per tant, aquesta gent són pedra picada. Aquesta gent s'han de reivindicar. Com sempre, el volum anirà pujant i pujant, pujant, fins a arribar a l'any 45. L'any 45, com sabeu perfectament, a Itàlia tenim el Mussolini penjat de cap per avall, com li toca. A Berlín tenim el Hitler que s'ha fotut un tret. I a l'estat espanyol tenim el Franco que dorm tan tranquil, perquè ha començat allò que s'anomenarà Guerra Freda. Què ha passat amb aquesta gent? Aquesta gent de cop reben una visita a Barcelona d'un tal César, que ve de Perpinyà, que va veure aquest Martínez Vendrell, que era el que portava tota aquesta organització. Aquesta organització, tal com diu Nosaltres Sols, era el mateix que passava a Irlanda del Nord. Per tant, hi havia una cosa política, un aparell polític, el Sinn Féin seria, per tant, la gent d'organització, i una organització militar. Per tant, igual que a Irlanda hi havia el Sinn Féin i l'IRA, passava exactament el mateix, que és com als anys 30 o 40 solucionaven les coses, o als 60 també Algèria, etc. Front polític, front militar. Reben aquesta visita i aquesta visita diu, escolta, ja teniu dues impremtes a l'interior de Catalunya, una a Barcelona, una al Maresme. El Maresme el porta aquest poeta que es diu Esteve Albert, que es va acabar exiliant a Andorra. Teniu a Barcelona impremta, que publiquen un butlletí que es diu Per Catalunya. I teniu aquí a Perpinyà un diari que es diu Opinions. Sabeu què? Hi ha una habitació darrere on fem l'Opinions que tota la gent que hem estat de la resistència francesa hem anat deixant els aparells. Per tant, vol dir els explosius, les metralletes, la munició. Us oferim que vingueu a visitar-nos a Perpinyà, no en el cine, sinó veniu aquí i en recolliu tot el material. I per tant, per la Vall de Núria tenim l'any 46, en Jaume Martínez Vendrell, en Jordi Cardona, per tant vol dir fill de Daniel Cardona, qui va fundar Nosaltres Sols, la seva dona, la Maria Pera, i tenim a 7 voluntaris més, esquiant, amb tot aquest armament, que arriba al Baix Llobregat al cap d'una setmana. I per tant l'any 46 tenim gent fent proves explosius, fent saltar arbres, disparant, amagant aquest armament, fan una reunió al cap de 3 mesos a casa de l'Esteve Albert, d'aquesta persona que es va acabar exiliant a Andorra, i volen pujar el nivell. El nivell serà que un senyor que es diu Manel Beusà farà moneda falsa, pessetes falses, per recollir diners. Hi haurà aquest front militar que farà té molta potència per fer explotar moltes coses, pujarà el nivell, per tant, posaran explosius a sindicats falangistes, seguiran amb les seves accions de reivindicar contra sindicats falangistes, seguiran fent accions de propaganda i l'altra cosa que volíem fer és pujar el nivell, fins que arriba finalment el juny del 46, en què aquesta gent volen posar una gran estelada al camp, el que és el camp Lluís Companys, a dalt allà a Montjuïc, posen una estelada amb un mecanisme que es desenrotllaria, i quan posen l'estelada, una persona a l'escamot és detinguda, torturada, està clar, n'agafen al cap d'uns dies a 13 més, la gent de la secció militar que pot agafa el camí de l'exili i mireu la gran diferència. Aquests gent són agafats al 46, fins al 49 no tindran la sentència, seran condemnats a 20 anys, 15 anys, 5 anys i fins l'any 52 no sortiran de la presó, però la gent que ha travessat i ha anat a aquesta banda de la frontera, el govern nord-americà, la reina britànica, el govern polonès, els reconeixerà. No només això, sinó que hi ha un país que està molt de moda, que es diu Israel, que suposo que ho sona a tots, no? Que dona un títol a la gent que durant la Segona Guerra Mundial va ajudar a salvar el poble jueu de l'extermini. Aquest títol es diu Just entre les nacions. Si ets un d'ells, et planten una olivera en un camp que tenen allà a Israel. Doncs l'únic català just entre les nacions
Es deia Manel Valls de Gomis i era l'enllaç entre la gent del Front Nacional de Catalunya i la resistència francesa. Suposo que tots ho deveu saber, els que esteu aquí. Llavors tenim un problema perquè això s'ha de vetllar, perquè ho hem d'explicar, perquè s'han de fer sèries, pel·lícules, documentals, llibres, i explicar-ho, i explicar-ho, i explicar-ho, perquè hem d'arribar, els que som aquí, a fer un 1% del que van fer aquests herois i aquestes heroïnes. Ho hem de fer-ho, perquè si no això acabarà malament. Important, com veieu aquí, per exemple, aquí veieu una medalla, veieu, per exemple, aquí que això ho va donar el govern francès, aquí, per exemple, el títol del Ike Eisenhower reconeixent aquesta gent, i tota aquesta gent segueixen i segueixen, vol dir que aquesta gent tenen fills, es casen, alguns no, però és que arriba a ser tan bèstia que l'any 79, d'acord, el Manel Viusà, que és qui feia la feina després del que feia el pare de la Mare de Montserrat, en Francesc Vilà, que és qui feia la documentació falsa, el volen extradir des del govern espanyol. I tenim fotos de tot de gent de l'esquerra independentista que puja amb autocars fins a Perpinyà i que són tancats a la frontera, que no poden passar. I tots són tios barbuts i amb el cabell llarg. I entre ells hi ha un senyor gran, molt gran, brandant una estelada. Sabeu qui és? És en Gregori Font, que tallava els passos perquè els cotxes no poguessin passar. Aquest Gregori Font és un dels 4 primers que el juliol del 39 van passar per aquesta frontera. És el primer que va entrar sol per reconèixer el que passava a l'interior d'aquesta Catalunya negra i ocupada. I aquest senyor, que podia estar a casa seva, al jardí, llegint un llibre, va agafar l'opció més difícil, que és dir, si han agafat amb un germà meu, jo vaig amb els joves a dir que no vull que l'extraditin. I va anar també, que igual que va passar amb el Macià l'any 26 al judici de Prats de Molló, que tots els sectors d'esquerres i democràtics francesos es van posar al costat d'en Manel Viusà per dir, si aquest ha sigut un senyor que ha lluitat contra el feixisme, aquest és dels nostres, i per tant l'extradició no es va poder executar. I per tant, el senyor Manel Viusà, que per cert el nostre govern li va donar una creu de Sant Jordi, mai més va poder tornar a creuar la ratlla. Se'n va anar a Veneçuela, va tornar i va acabar morint a Andorra amb la seva dona. Llavors, aquests herois s'han de conèixer i reconèixer. De fet, aquí els teniu, el Manel Viusà i la Gertrudis Galí. I sortiran fotos de més i més gent que potser no sabem o no ens han explicat, i és important seguir aquest fil d'aquesta memòria nacional. Llavors, si vols, jo potser l'Ali passaria el vídeo 2, i així... Mira, aquí tenim, abans de treure, aquest és en Gregori Font, quan passava gent per la frontera, i l'any 79, a la frontera teòrica, aquí, a l'autopista, diguéssim, no? El més vell dels vells que hi havia, perquè el resta tot eren joves i peluts, doncs sí, aquest senyor seguia i seguia, no? I ara lligo, permeteu-me si faig una falca, no? He venido a hablar de mi libro, doncs el que fem, com que Rashida ens ha de treballar amb la gent que treballa, hi ha una editorial que es diu Tigre de Paper, que publiquen des de Manresa, i que és una editorial molt d'esquerres, que fa moltes coses sobre els Black Panthers i sobretot qualsevol lluita així, que ens interessa i ens agrada, però que l'autocentrament se'ls ha d'ajudar. I per tant, que és un dels protagonistes que han fet és que qui muntava tota aquesta organització, del 39 al 46, era aquest senyor que es deia Jaume Martínez Vendrell. Si veieu, jo mentre vaig parlant, és molt bo perquè hi ha l'any i l'edat que tenia aquest senyor. Aquest senyor de la colònia Güell, igual que el pare de la Montserrat Vilà, és de la colònia Güell, al Baix Llobregat. Amb 18 anys munta, és molt bon estudiant, munta la primera biblioteca popular que hi ha a la colònia Güell, llegeix clàssics, llegeix la nacionalitat de Catalunya, d'en Prat de la Riba, llegeix uns textos de Martí Julià, i per tant llegeix el llibre que es diu Per Catalunya. Per això enteneu quan explicava que el butlletí que feia el Front Nacional de Catalunya l'any 45 es deia Per Catalunya, per tant ja sabem d'on ve, aquest senyor que lligava la lluita nacional i social a principi de segle. I aquest senyor es va fent gran, quan té 18 anys també entra a Nosaltres Sols, agafa aquesta opció més revolucionària, i el mateix, quan l'any 34 Lluís Companys proclama l'estat català, en lloc de quedar-se a casa, ell amb la resta de militants surten a defensar
aquell estat català proclamat, amb 18 anyets, i al cap de 2 anys, quan comença la Guerra Civil, tota aquesta gent se'n van a Mallorca a intentar-la defensar dels feixistes. Ho fan, l'estat espanyol els vol retornar i els vol tornar cap a Espanya, acaben retornant, segrestant el vaixell, acaben retornant cap al port de València, se'n van a Barcelona, se'n van a l'escola de guerra, en Martínez Vendrell, que és el protagonista dels protagonistes, acaba sortint de l'escola de guerra amb grau de tinent, el detenen els franquistes, s'escapa dels franquistes, l'any 37 és detingut, s'escapa, agafa el grau de tinent, de capità, i després, el que sap fer ell amb la formació d'escala de guerra, ell es dedica a artilleria. Per tant, que és, quan l'any 39 tothom agafa el camí de l'exili, és dels pocs que segueix disparant als dolents, i disparant, i disparant. Quan sentia ahir, és que el 39 la gent deixava les armes i les posava allà. Alguna gent sí, que gent van ser més llestos, van fer uns sots a terra, això ho llegireu en el llibre que tenim aquí a la venda, van amagar les armes i el més important, la gent de la seva unitat li pregunten: Jaume, quan tornarem a Catalunya? I ell diu: veieu el Canigó? Passi el que passi, quan es fongui la neu del Canigó, tornarem. Llavors, allò que sé, una paraula o una frase a dir ho farem, i tot això que es deia el 2017, diguéssim, és veritat. Ell ho va pensar, ho va fer, ho va dir, o sigui, és perfecte, és el que necessitem. I segueix aquesta persona, i segueix el 39 de dir, escolta, som aquí, hem passat el camí de l'exili, estem a diferents ports, ens uneixen tots a Agde, per tant, molt amunt de l'estat francès, a Occitània, ens escapem, fem que en Gregori Font se'n vagi a Perpinyà, fem que en Gregori Font entri a l'interior de Catalunya, és perfecte perquè només troben joves que no saben res de totes les coses que no entenien la gent que estava discutida entre nosaltres sols i l'estat català, i sabeu què li troba la gent que es troba amb aquest Gregori Font? Li diuen unitat. Us en recordeu? Allò que dèiem el 2018 i el 2019? Però si sempre fem el mateix error, si sempre repetim les mateixes frases, el que passa és que hem de fer el fet de veritat, hem de creuar aquesta frontera mental per dir anem-hi a totes. I tindrem després aquest Martínez Vendrell, que quan en Gregori Font hi ha entrat, escolta, rebem ordres, anem a Perpinyà, nosaltres ens devem a nosaltres sols, qui per exemple ens porta a nosaltres sols és en Daniel Cardona, i per tant què diu? Ell ha parlat amb els serveis secrets francesos, entrem cap a l'interior i muntem aquesta resistència. Llavors, cal que això s'amplifiqui, cal que aquestes rutes es senyalitzin. Per tant, des del 2022 portem picant pedra i si tot va bé i toquem fusta, tindrem, abans que acabi l'any, senyalitzats a la banda de l'Alt Empordà, Llançà i Colera amb senyalitzacions del Memorial Democràtic, explicant aquests herois. Si surten, tindrem després Vilamaniscle i Rabós. Si surt, tindrem Portbou. I si surt després, canviarem i ens anirem cap a la Garrotxa, seguirem el mateix camí, perquè ens calen icones de resistència i d'una rendició. I quan tinguem feta la Garrotxa, anirem cap a la Cerdanya. I quan tinguem la Cerdanya feta, anirem després cap a Andorra. I per tant tindrem una cosa normal, que aquesta banda de la frontera ja s'explica, però la nostra banda només s'explica i es senyalitza els fets dels maquis. Els maquis són nostres, però el relat que fan dels maquis, tots aquests herois que us acabo d'explicar, no existeixen. Els hi molesta. El pacte Molotov-Ribbentrop no es va passar. Tot va ser el gloriós exèrcit soviètic que va alliberar Europa dels nazis. Els aliats no van fer res. Això és el relat d'aquesta gent. I això, la Diputació de Girona paga aquestes senyalitzacions dels maquis, que dic que són nostres, però que estan tergiversades com s'expliquen, perquè els maquis som nosaltres. Llavors ens falten els nostres maquis, la nostra resistència nacional. Jo ho deixo aquí perquè aquí el vídeo seguiria i em sembla que ha quedat més aviat clar, no? Rutes a la llibertat és el contrari que expliquem. Una cosa és exili, l'altra és els primers que tenen els ovaris tan grans per creuar la frontera i fer-ho al revés, per fer la primera resistència organitzada, s'han de recordar. S'han de recordar perquè fa 50 anys Franco va morir al llit i ningú sap qui són. Ningú els hi ha posat nom. Cap govern els ha rebut.
Solucionem-ho. I acabo aquí la meva xerrada. Arrels, orgull i memòria. Visca Catalunya lliure. Bé, abans de passar a la propera intervenció, si hi ha alguna pregunta molt concreta a fer, tenint en compte que hi anem uns quants minuts de retard i aquest matí hi ha moltes coses preparades. Doncs molt bé, moltes